Aquest dilluns han començat les feines d'instal·lació d'un nou semàfor i sistemes de control de velocitat a la carretera C1413A, just a l'inici de la recta que porta cap al pont de la Salut. Les obres han estat acordades entre l'Ajuntament de Sabadell i la Direcció General de Carreteres de la Generalitat per tal de generar un pas de vianants amb prioritat respecte als vehicles. L'objectiu és que aquest element proporcioni major seguretat a les persones que creuen aquesta via degut a la intensitat de trànsit que hi circula. La gente por aquí, en la curva esta, pasa muy rápido y más de una vez hemos estado a punto de tener una desgracia. Y choque sin importancia de darse por detrás el uno al otro en coches, pues un montón. Es calcula que d'entrada i sortida hi passen 14.000 vehicles diaris. Aquesta actuació respon a la petició veïnal per reforçar la seguretat a la zona de Cala Daniela i del Raval d'Amèlia. Les obres duraran entre 3 i 4 setmanes i s'habilitarà un subministrament elèctric provisional fins que s'instal·li el definitiu, que trigarà de 4 a 6 mesos, segons indiquen des de l'empresa elèctrica.